obrers, artesans i camperols, treballadors de l'intel·lecte, soldats del poble. El demà és vostre, és nostre. Els vostres braços i el vostre cervell són la força creadora del món que es transforma. Immobiliseu-los per al mal i canseu-los per al bé. Recomenceu la gran obra purificadora. Si vosaltres voleu, finiran les guerres, el terror i el crim organitzat i la dalla de vides dels nostres germans. Uniu-vos, sigau forts treballadors de l'univers, que les fogueres immensament terribles a l'Orient i a l'Occident siguen les últimes. Treballador, si tu vols, amb un gest magnífic i humà, pots desarborar la força apocalíptica dels grans orats que esclavitzen els homes i els pobles. Res més senzill, creua de braços. Boicoteja els agressors, rebel·la't contra els bàrbars pertorbadors de la pau. Les naus de guerra, els avions homicides, els canons i fusells, les ametralladores, les bombes i obusos, les bales, els gasos i tots els enginys infernals i destructors no els fan els burgesos, ni els aristòcrates, ni els generals feixistes, ni els homes dirigents dels estats totalitaris, els fas tu, treballador. Els trens, els vaixells, els camions prenyats de material guerrer, els carregues i els descarregues tu, treballador. La guerra amb els seus crims, horrors i malvestats la transportes tu, treballador. Creua de braços i venceràs sense armes el feixisme, el militarisme, el capitalisme, la guerra.